A continuació, us deixem amb l'Èrica Bel, militant de la CUP d'Alcanar, alliberada al Parlament i cap de llista ebrenca. Presentem a les eleccions del 22 de desembre per a fer valdre els resultats del referèndum de l'1 d'octubre. Perquè el 1 d'octubre a Catalunya se va celebrar un referèndum d'autodeterminació i aquest referèndum el van guanyar. I per això ens presentem, per a fer efectiva la república que el Parlament de Catalunya va proclamar el dia 27 d'octubre. No entendríem que ara s'obrís una nova etapa de recuperació d'una certa normalitat autonòmica. Ara el que cal fer és materialitzar la república. Perquè si no ho fem així, això significaria acceptar les retallades de drets i llibertats que ha suposat l'aplicació del 155. Retallades que ja fa molt de temps que patim. Les finances de la Generalitat fa mesos que estan intervingudes i controlades per l'Estat espanyol, com també ho estan les finances municipals. En total, 46 lleis aprovades a Catalunya han estat suspeses pel Tribunal Constitucional, lleis tan importants com la de la pobresa energètica, la d'igualtat efectiva entre homes i dones, la de l'impost sobre els habitatges buits. Aquestes lleis aprovades a Catalunya pretenien garantir i ampliar drets a les persones amb menys recursos, com la que aquest dimarts va suspendre un jutjat de Barcelona, un protocol aprovat el 2015 i que impedia tallar la llum a aquelles persones que no la podien pagar. En una nova mostra que la Catalunya autonòmica no té més recorregut i que l'hem de donar per finiquitada. No podem anar al Parlament de Catalunya a debatre sobre lleis en un marc autonòmic, perquè totes les polítiques públiques mínimament ambicioses i que vulguin ampliar drets socials seran retallades pel govern de Madrid i els seus còmplices judicials, seguint els interessos del capital i de l'oligarquia espanyola. No hi ha alternativa democràtica a la república de l'1 d'octubre. I per la seva materialització, des de la CUP Crida Constituent, considerem imprescindible la construcció i desplegament de sobiranies, amb la creació de xarxes de contrapoder i d'autogestió. Necessitem la gestió dels serveis públics. Necessitem la sobirania sobre totes les infraestructures bàsiques de país. Necessitem la sobirania alimentària, la sobirania sanitària, sobirania educativa i necessitem la sobirania econòmica. Volem que el centre de l'economia siguin les persones i l'entorn que possibilita la vida i no com passa ara, que només prima el màxim benefici. Volem recuperar el control sobre l'àmbit financer, vinculant-ho amb una activitat econòmica equilibrada i amb una banca pública. El rescat dels bancs ens ha costat 60.000 milions, mentre les classes populars hem patit i seguim patint retallades en drets socials i laborals. Per això volem una banca pública que aposti per l'interès comú per damunt dels interessos del capital. Necessitem crear una banca pública al servei de les persones i de l'economia productiva i reproductiva, defugint dels mercats financers especulatius. Una banca pública ètica, fent compatible la rendibilitat financera i econòmica amb l'assoliment d'objectius socials i ambientals. Ha de ser una banca de proximitat, que ha de garantir una informació clara i ordenada per evitar casos com el de les preferents o el de les clàusules sol. Ha de garantir el finançament de les administracions públiques, dels ajuntaments fins a la Generalitat. Ha de participar en el capital social d'empreses, en sectors que es consideren importants per a l'economia productiva i reproductiva. Ha de jugar un paper clau per mirar d'evitar les bombolles especulatives en el sector immobiliari. Les hipoteques que es concedeixen hauran d'incloure clàusules que reconeguin el dret a la dació en pagament. Implementar eines efectives que acabin amb la inversió especulativa. Potenciar i afavorir les banques cooperatives com a eina financera controlada per la ciutadania. Per això, cal començar a posar les bases per a construir aquesta banca pública. A partir d'allò que ja tenim, ha de ser una banca pública ambiciosa. No n'hi ha prou amb rebatejar els instruments financers de l'autonomia. Volem una banca pública sota control democràtic múltiple per preservar els estalvis fora del sistema especulatiu. L'exercici de la plena sobirania popular requereix no només trencar amb les posicions que ens arriben des de Madrid,
sinó també trencar amb les imposicions del capital i de les polítiques neoliberals de retallades i privatitzacions, que han tingut conseqüències desastroses per a les classes treballadores. Les classes populars van ser protagonistes imprescindibles per materialitzar el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Vam ser imprescindibles per paralitzar el país el dia 3 d'octubre i ho vam tornar a fer el dia 8 de novembre. I també ho hem de ser en el desplegament de la República. Sense la determinació de la gent, aquesta no serà possible. Us necessitem dempeus per no retrocedir. Visca la terra!